Segur que no vols unes galetes integrals, d'aquelles que t'agraden tant? No, no, que em farien passar la gana. I a més, no sé què estàs preparant, però allà dins feia una oloreta... Oh, aquesta cama em pica horrors quan em trauran el guix. Vamos, només queden uns dies. Sí, doncs costen molt de passar. Saps què he pensat? Que quan acabis la recuperació podríem anar a Galícia. A Galícia? Mm. Te'n recordes fa 30 anys, quan vam anar de vacances a Finisterre? I tant. Tu estaves esperant en Sergi, em sembla. Sí, vam deixar els nens amb ta mare i vam tenir dues setmanes per nosaltres sols. Aquell hotelet al costat del penya-segat, te'n recordes? I tant. A més, fèiem que dormir, descansar, no, menjar... No, fèiem altres coses, també. Foti. I al costat de l'hotelet hi havia aquella taverna... Com es deia? Fisterra. Exacte. Mm-hmm. Sempre dèiem que muntaríem un negoci com aquell, petit, de qualitat, gens estressant. Llavors dèiem moltes coses. Per què no ho fem? Encara hi som a temps. Fem el què? De què parles? Deixar-ho tot i anar a viure allà. Però com en surts amb això? No ho vols fer. No, no és que no vulgui fer-ho, és que senzillament no m'ho esperava. Quan vas decidir deixar-me, em vas dir que volies començar una vida nova. I et vaig equivocar. Només vull estar amb tu. Jo també només vull estar amb tu. Però això no vol dir que no puguem començar una vida nova. Tu i jo, tots dos sols, lluny d'aquí. I els nois, què? Els nois ja no es necessiten per res. I el negoci és a les seves mans. Tu li passaràs la teva part a l'Ernest, no? I la teva? En Claudi està disposat a comprar-me-la. Vols dir que és una bona idea que aquell parell treballin junts? Ho hem fet durant uns mesos, quan tu no hi eres. Sí, van acabar tirant-se els plats al cap. Però això és el que fan els germans, no? I ho seguiran fent. Però si tu vols, a partir d'ara, això ja no serà problema nostre. Nasi, tenim una oportunitat. L'oportunitat de tornar a començar. No ho dic només pel nostre matrimoni, sinó també per les nostres vides. És que no ens lliga res, ni pares, ni fills, ni negoci. Som lliures, Ignasi. Saps què vol dir Finisterra? La fi del món. Una vegada et vaig jurar que estaria amb tu fins a la fi del món. No em pensava que ho compliria d'una manera tan literal. Així ho vols fer? Som lliures, Mercè. Lliures.